Soc Jean-Paul Sartre. Jo dic que l'ésser humà és amo del seu destí. Gairebé sempre, vaja, a menys que es trobi un os enmig del camí. Qui diu un os, diu una hipoteca. També afirmo que estem condemnats a ser lliures. Espero que no em senti cap empresonat, doncs potser em demana explicacions. El que jo vull dir és que estem condemnats a viure. Quina creu, oi? I si no, li pregunteu als arbres. Aquests sí que viuen bé. I més anys, també. Diuen que sóc un filòsof una mica gris. Serà perquè em faig les fotos en blanc i negre, però són més barates. Val que el buit existencial no és molt popular, però això ho sap tothom. Quan arribes als 40 anys tens un buit existencial. Encara que hi ha gent que té un cacau mental tota la vida. Però que quedi clar que aquest concepte neix del meu amarament en la vida multicolor. Jo quan entro a moltes botigues m'agradaria trobar-me un buit existencial i així m'estalviaria de fer cua a la caixa. En concret, la nàusea tampoc és molt popular. La nàusea és adonar-te que la vida és absurda. Molts, ja ho sé, no estan d'acord, però com van estar d'acord si no saben que són absurds?